El poble d'Andratx recupera la finca de Can Fasser. El govern central ha atorgat a l'Ajuntament d'Andritxol la concessió per ocupar la finca durant 30 anys. L'objectiu, gestionar la recuperació ambiental de la zona i acollir-hi el centre d'interpretació del Parc Natural de la Dragonera. La implicació que tindrem nosaltres realment serà la rehabilitació de tota la zona i salvaguardar el nostre patrimoni. La finca, que es troba en un estat deplorable, necessitarà un pressupost de 2 milions d'euros per fer front a la recuperació del seu paisatge i del seu funcionament hidràulic, a més de la implantació de nous camins per als vianants. El que hem fet ha estat demanar financiació mitjançant l'impost de turisme sostenible i esperam que el govern tingui present aquest projecte interessant per tothom. El projecte, que pretén veure la llum en aquesta legislatura, ha estat acollit pel poble amb entusiasme. Si sempre que sigui per donar un millor imatge al poble, doncs per jo bé. Amb aquesta resolució es materialitza el compromís del govern central i les institucions balears per recuperar el medi ambient i el patrimoni.